En aquest llibre hi ha documentades algunes coses curioses. Per exemple, a la pàgina 133 hi ha una persona de l'organització d'una de les manifestacions, eh, doncs on hi ha membres de tots els partits polítics eh, que estan a favor de la unitat d'Espanya, que després amb una altra fotografia a la pàgina 180 és un home que porta una camisa de Falange Espanyola i que és un activista d'extrema de, dreta que estava a la muntanya de Montjuïc en manifestacions. No? És a dir, que està documentat que hi ha persones que han participat eh, d'actes falangistes i que són l'organització de manifestacions democràtiques. Els partits democràtics ho saben? Que tenen infiltrades persones falangistes a dins de les seves organitzacions? In... En l'organització, eh? Sí. Ho saben? Sí, sense, sense cap mena de dubte. Però és que ho saben i, a més a més, o tracten d'amagar-ho o et titllen de mentider quan ho demostres. No? no, aquestes dues fotografies són molt evidents, eh? Clar, perquè, per perquè hi ha vol... una camisa de a, eh, amb mm. aquest... I són fotografies, les dues, molt recents, perquè sí. pot ser que algú hagi evolucionat. No hi ha manipulació possible, en aquest cas. No hi ha manipulació quan eh, des de 2012 estic fotografiant banderes franquistes a la plaça de Catalunya, o, o banderes i emblemes de partits neonazis a la plaça de Catalunya al costat del Partit Popular i de Ciutadans. Aquella vella guàrdia que ell va estudiar eh, als anys 70, eh, doncs resulta que me la trobava jo ara dirigint associacions o partits espanyolistes i que havien canviat les cadenes per la, per la, per la corbata. No? Josep Quan... Ramon Bosch Quina vinculació històrica té? Que ell sempre diu que això no és això que, que s'explica d'ell no és veritat. Ell sempre... Bé, jo quan el vaig entrevistar el juliol de l'any passat, m'ho va dir, i jo ho explico en llibre, l'única militància que reconeix és el Partit Popular, sí. el sector nebrarista, sí. després va plegar o el van convidar a marxar. Eh... Aquí sí que va a militar i això sí que sí. ho reconeix altres llocs eh, on ha militat, ho desconeixem. El que sí que sabem, doncs que va fundar a eh, Sumatems, que és una associació presumptament historicista, i que té un nucli fundador, impulsor i, i gestor, eh, que és extrema dreta pura i dura. Començant pel vicepresident, que no és, és un exdirigent del PENS, del Partit Espanyol Nacional Socialista, mm. un senyor que es diu Josep Alzina, i que avui en dia dirigeix una revista d'òrbita neonazi, que es diu Nil Obstat, Eh, què més tenim del senyor Bosch? Doncs que el 18 de juliol de l'any 2013 estava al monument franquista uh -huh. del Coll del Moro de Gandesa eh, homenatjant el cop d'estat franquista amb un acte organitzat per la Fundació Nacional Francisco Franco. Mesos abans de fundar societat civil catalana. Llavors, mm -hmm. clar, quan passem d'un passat, sí, tothom pot tenir un tothom passat. Tothom va evolucionar. Hi ha molts però... independentistes avui que no ho eren fa quatre correcte. dies, vull dir, que han evolucionat. Vull dir, eh, podríem... La llista és tan llarga, eh, diguéssim que ara... Eh, però... Correcte, però clar, de 2013 a... Eh, a... Eh, la gent evoluciona. Pocs mesos després, fundar societat civil catalana, doncs no sé si hi ha gaire evolució en fer un dinar a un restaurant de Gandesa presidit per un bus de Franco i mesos després fundar Societat Silvia Aquesta fotografia jo no la tinc no, no en el és. llibre, eh? no hi és de en el fet, llibre. Fet, es van filtrar algunes fotografies, el senyor Bosch va negar que ell hagués assistit a l'acte, va ser la primera reacció, també va negar que hagués dit que Blas Pinyar era una gran persona. Tu has Però... tingut problemes per cobrir, perquè clar, aquestes fotos són primers plans, vull dir, tu has anat a buscar aquestes fotografies i realment aquestes fotografies hi són, i són de molt a prop, i, I són molt impactants, mm -hmm. algunes d'elles. Has tingut problemes? Quants periodistes t'has trobat acompanyant a tu fent aquesta, aquest fotoperiodisme, Jordi? Són molt pocs els que ens dediquem a, a cobrir aquesta mena d'actes o, o l'extrema dreta, o fins i tot l'espanolisme en general. Mm -hmm. És una cosa que sempre m'ha sorprès, no? Per què el periodisme no va a cobrir uh, certs actes? Doncs són molt pocs els que ens dediquem a això. I no en conec cap que no hagi tingut problemes, d'una manera o d'una altra. Jo... tu quins problemes has tingut? Doncs uh, arrel d'un... Un... Tu un dia vas advertir que hi havia un grup neonazi sí, en, un, en un bar. Sí, el 12 d'octubre del 2013 mm. doncs, em, em, va arribar una informació que hi havia un grup de neonazis a un bar a la carretera de Sants i jo vaig fer un tuit alertant i a més dir així, alerta, i aquesta gent allà, aneu en compte. Uh aquesta gent doncs, es veu que eh, es van veure involucrats en una baralla i des de partits d'extrema dreta se'n va atribuir la incitació d'aquesta baralla. Arrel d'això doncs, vaig estar mesos rebent amenaces de mort de tota mena. Però això s'ha investigat, eh, suposo, mm, no? S'ha arxivat, que és una cosa que no se m'ha no comunicat de manera oficial, se m'ha comunicat de manera extraoficial. Eh, el jutge o la jutge va considerar que no era motiu d'investigació i, i fins aquí i així ha quedat la cosa i amenaces de mort, no una, ni dos potser 20 o 30 i de manera eh, molt bèstia a més mm.